La nau de Can Fuguerola surt al mercat per 2,5 milions d'euros i la venda de la finca amenaça el col·lectiu d'associacions que hi resideixen. Judit Pellaranda, bon vespre. Què més ens en pots avançar d'aquesta qüestió? Sí, les entitats reivindicant aquest espai han engegat una campanya per aturar la venda de Can Fuguerolas i més endavant el que volen fer és traçar les línies de futur que ha de seguir Can Fuguerolas després de tants anys d'inestabilitat. De seguida us en donem més detalls. Fins ara, doncs, mentrestant, repassem els sumaris avui. Parlem dels canvis al litoral de Premià perquè el Ministeri de Transició Ecològica i Premià de Mar han començat a principis de mes uns treballs d'estabilització de les platges. S'allargarà l'espigó fins als 130 metres. Mentrestant, el que veuen és la paradoja de Antares. Ja és a les sales de cinema. El mataroní Luis Tinoco combina la ciència-ficció, el drama i el thriller. Mentrestant, Martí Casas ja és amb la selecció espanyola preparant l'europeu. El mataroní es troba a Sant Sadurní d'Anoia, representant la ciutat en el combinat estatal. La nau de Can Fuguerolas surt al mercat per 2,6 milions d'euros i la venda de la finca, tal com ara l'explicàvem, amenaça a tot el col·lectiu d'associacions que hi resideixen. Just a les portes d'aquest espai tenim els nostres companys Judit Pellaranda i Pau Bertran. Judit, aquest anunci ha posat en alerta, com ara ens comentaves, a Can Fuguerolas. Sí, les entitats reivindiquen aquest espai. De fet, han engegat una campanya per aturar la venda de Can Fuguerolas i més endavant el que volen fer és traçar les línies de futur que ha de seguir aquest espai, perquè hi ha molts, de seguida ho explicarem, però fa molt temps, molts anys, no, que tenen una situació d'inestabilitat. Recordem que aquestes entitats i associacions fa 10 anys que estan establertes aquí, aquesta nau, que era un antic concessionari. Primer va ser l'associació de Circonanopis, que buscava un espai per poder realitzar les seves activitats, i després, mica en mica, s'hi van anar afegint altres entitats creant aquesta federació d'associacions i que ha acabat convertint aquest espai en un pol d'atracció cultural aquí al barri de l'Havana. Els primers 3 anys van tenir un contracte de lloguer amb l'antic propietari i el 2016 van signar un conveni de masoveria urbana que encara és vigent, de fet acaba la vigència el 2026 i bàsicament el que consisteix és que se cedeix aquest espai a canvi de que les entitats i les associacions doncs vagin a cuidant, vagin arranjant aquest espai. De fet, una de les últimes actuacions ha estat la instal·lació de plaques fotovoltaiques al sostre d'aquesta nau. L'empresa propietària, però, va fer fallida, es va posar subhasta, va quedar deserta i ara la Sareb ha posat a la venda Can Fuguerolas. D'això qui ens en dona tots els detalls és el nostre company Lluís Martínez. Terreny residencial en venda per 2,6 milions d'euros a l'Havana de Mataró. Amb una superfície de 4.300 metres quadrats, compta amb una edificabilitat de 9.400 metres quadrats més. El solar fa cantonada, té una zona enjardinada i una edificació industrial. S'hi poden fer dos blocs de pisos de 3 alçades més àtics, amb aparcaments i locals comercials.
Aquest és l'anunci que ha aparegut en un conegut portal web immobiliari i que ha encès totes les alarmes a Can Fuguerola. Un gran equipament cultural, social i creatiu que enguany fa 10 anys que es va posar en marxa i que els col·lectius que hi resideixen consideren que cal defensar-lo. Ara mateix el que tenim és que hi ha un anunci de venda de la nau de l'espai físic de Can Fuguerola, que de fet ens l'hem trobat habitable. Vull dir, nosaltres ningú ens ha dit absolutament res, ningú ens ha fet contacte amb nosaltres, ni propietari ni immobiliària, perquè al cap i a la fi això està en mans d'una immobiliària, que també és una entitat financera, mercantil, etc. No? El que ens ha passat és que ens hem trobat amb aquest anunci de venda de lo que és l'espai de Can Fuguerola i en aquest moment el que necessitem, i ho diu que així, necessitem, és parar aquesta venda. La finca que en el passat va ocupar un concessionari i un taller mecànic, pertany ara a la Sareb, la societat que es va crear el 2012, que es dedica a comprar tots aquells actius tòxics dels bancs perquè sanegin els seus comptes. El col·lectiu d'associacions que plega Can Fuguerola ha lamentat que en aquest procés no se'ls hagi tingut en compte i s'hagi obviat el contracte que van signar l'empresa de l'anterior propietari, que està vigent fins al 2026. Hem estat com diguéssim, a l'espera de veure què passava, i ha passat, que ha sortit a la venda, però com us deia al començament, mai haguéssim pensat que hagués sigut d'aquesta manera sense tenir-nos en compte. És més, si tu truques als comercials que tenen a la venda aquest solar, et diuen que és un solar buit per construir, que aquí no hi ha ningú. Aquesta no és la primera vegada que Can Fuguerola tem per la seva continuïtat. Fa 2 anys es va executar una subhasta per intentar cancel·lar el deute que havia acumulat el primer propietari, que finalment va quedar deserta. Un respir que ha durat poc temps, perquè ara l'amenaça de posar fi al projecte pren més força que mai. I és que ningú se li escapa que a la vorera del davant del mateix carrer s'hi estan edificant nous pisos, un espai que antigament també ocupava un altre concessionari. Bueno, és un terreny llaminer, diguem-ne així, no? Amb un barri que està a la vora de mar, amb un barri que té cert prestigi a Mataró. A partir d'aquí, ja us dic, qualsevol que ho compri, en principi, podria executar-ho ràpidament per fer-hi vivendes, però creiem amb el diàleg, creiem que podem buscar una solució. El primer objectiu és parar la venda sigui com sigui i més tard intentar traçar un futur per a Can Fuguerola, perquè d'alternatives n'hi ha unes quantes. Després ja podem parlar si fem una compra conjunta, si ho comprem nosaltres, si ho compra l'Ajuntament, si això, com que és de la Sareb, hi ha una part de donació social que és perfectament factible i s'ha fet amb els ajuntaments, que la Sareb fa una donació social de propietats i d'actius d'aquests que ha recuperat, recordem-ho, pagats amb crisis per tots els contribuents, amb una crisi de banc, etc. Això potser no té res a veure, però una mica sí que té a veure. I el fet que estem ara és amb aquest perill de que això es vengui i que depèn de qui ho compri, doncs el que faci és una execució ràpida de pisos, diguem-ho així, i que tot aquest projecte que fa 10 anys que som aquí i que entenem que ho estem fent d'una manera absolutament legal, amb un contracte de masoveria en aquest moment, etc., doncs que se'ns faci fora sense pràcticament ni mirant-nos a la cara, doncs ho trobem que no és lògic, vaja. Qui de moment no ha volgut pronunciar-se sobre aquesta nova polèmica és l'Ajuntament de Mataró. L'anunci ha generat alarma entre els membres de les entitats i les associacions. Fa uns mesos parlàvem amb en Miquel Lleixà, qui és membre de diverses comissions, i ens explicava la tasca que fan des d'aquí, des de Can Fuguerola, i la necessitat que segueixi ben viva. Hola, Miquel. Hola, Marta, què tal? Com anem? Bé, molt bé. Mira, Cronopis, que és una de les joies de Can Fuguerola, i de fet és un lloc que hi ha moltes emocions. Fuguerola, ara farem 10 anys, en el 2023 fem 10 anys que estarem aquí. Cronopis és una mica més antic. Cronopis s'havia mogut per diferents llocs de Mataró i Cronopis, com a activitat de circ, necessitava un espai ample, unes alçades, una llum. Es va trobar aquest espai, que era ideal per fer això, però un espai molt gran només per Cronopis, no? I llavors, en aquell moment, vam fer xarxa, que és el que sabem fer, al cap i a la fi, és una de les nostres coses, l'autogestió, la xarxa, que creiem que és important. Doncs vam fer xarxa i vam trobar altres entitats per poder venir a aquest espai. Nosaltres sempre diem, si trobes un llibre que t'agradi... Nosaltres creiem que Can Fuguerola és un pol cultural important i també un pol, com us deia, d'altres activitats, tant artístiques com artesanals, etc. No? La relació amb el barri és oberta, vull dir... Però que aquí li donem una altra vida a objectes singulars, no?
Hi ha diversos veïns que venen que participen de l'hort, que únicament participen de l'hort. Moltes vegades fem reciclatge, els veïns ens ajuden, ens donen coses i també venen a preguntar coses. Ja dic, jo crec que portem vida i un pol cultural important per a la ciutat. És un luxe, no?, aquesta zona de Mataró. Estem prop de la platja, estem prop del centre, tenim una certa tranquil·litat. Però també és cert que a la vegada és una zona que està patint una pressió urbanística i immobiliària important, no? De fet, que en Fogueroles tenim a sobre l'espasa de Damocles, no?, d'aquesta subhasta, aquest propietari, tot i que tenim un contracte, es trobarà un moment que s'acabarà. Evidentment és preocupació perquè, com us deia, un dels nostres objectius, un dels nostres quers, és relacionar-nos, compartir, col·laborar. Si això es desfà, doncs deixarà d'existir, no? L'Espati és un dels espais reservables. Crec que és un exemple de que les coses es poden fer d'una altra manera. Nosaltres simplement reivindiquem de poder-nos quedar com estem, on estem. Evidentment, no se'ns escapa que hi ha gastos, hi ha diners pel mig. Aquí paguem l'aigua, paguem la llum i paguem el que sigui, no?, el sabó de rentes plats, no? Vull dir que els euros hi són i els fem servir i en som conscients. Vull dir, mai ens neguem tampoc a fer una contribució econòmica, a pagar el lloguer, parlem-ne, però en aquest moment això tampoc és possible. Bueno, doncs aquí és el que et deia, els horts, i bueno, també és important el que et deia del col·lectiu. Això és comunitari, eh? Aquesta parcel·la d'aquí, aquesta parcel·la d'aquí. Jo a Can Fogueroles hi faig moltes coses, hi dedico molt de temps, però és simplement una satisfacció de compartir, fer coses amb altra gent. És una relació intergeneracional, relacionar-te amb gent molt més jove, que té altres vides, altres experiències, altres coneixements, altres aptituds. Això és aprendre, la vida és un constant per mi. Aprendre a fer coses noves, coses que et donen satisfacció personal i a la vegada també sents que aportes, no? Vull dir, d'alguna manera sentir-te útil amb un entorn gran com Fogueroles també és una cosa molt, molt reconfortant. Tot i els moments d'incertesa que s'han anat vivint a Can Fogueroles, la posada a la venda d'aquest espai doncs, fa més viva la possibilitat de que s'acabi aquest projecte. Nosaltres anirem seguint de ben a prop tot el procés. Gràcies, Judit. De fet, no deixem de tot el tema i parlem ara de la Setmana de l'Economia Social i Solidària de Mataró, que pretén donar a conèixer i impulsar la demanda dels productes i serveis existents al municipi. Amb aquest objectiu, s'han organitzat 20 activitats diferents, com la conferència d'aquest dijous. L'acte tracta principalment del benefici que comporta l'economia social i solidària envers l'emergència climàtica que pateix el planeta en aquests moments. Pere Rossinyol, soci fundador i periodista de la revista Alternatives Econòmiques, ha actuat com a ponent de la conferència. L'esdeveniment ha comptat amb la presència del grup motor de la taula de suport a l'economia social i solidària, sent Can Fogueroles justament un dels seus membres. Aprofitant aquest acte i la presència del regidor d'Empresa i Ocupació, Sergi Morales, li han preguntat per la seva posició respecte a la possible venda del local i els problemes que comportaria. El que hem de fer, crec que per part també de l'Ajuntament, doncs és estar al costat d'aquests col·lectius per veure de quina manera també podem recolzar la seva activitat i de quina manera podem garantir que puguin continuar amb la seva activitat. El que estem fent, informar-nos i veient també quines estratègies podem definir per garantir que Can Fogueroles pot continuar fent les seves activitats a futur. I encara en moviments socials, hem d'explicar que el jutjat penal 2 de Mataró ha absolt els dos activistes a qui la Fiscalia demanava un any i 9 mesos de presó, així com la inhabilitació per exercir el sufragi passiu per uns fets que van passar ja fa 4 anys. Llavors, una seixantena de persones es van concentrar a l'habitatge del carrer Grup de les Santes per evitar que la família que hi vivia acabés sent desnonada. El pis era propietat d'Alfons Coral Holmes, qui havia iniciat el procediment per fer-los fora. Fins al lloc fora i per executar l'ordre judicial s'hi van desplaçar unitats dels Mossos d'Esquadra, entre ells antibalots. El llançament es va saldar amb els 2 detinguts i 1 desena d'identificats. Entre aquests últims hi havia l'actual candidat a l'alcaldia de Mataró de la CUP, Carlos García,
a qui la causa pot comportar-li una sanció econòmica. A banda dels detinguts identificats, membres de l'APA, que van estar presents en el desnonament, van corroborar que aquell dia també hi va haver mitja dotzena de persones ferides i contusionades arran de l'actuació del cos policial. Venia jo del banco que no puc, jo estava a la calle. Premià de Mar ha començat les obres del seu litoral. Les platges del Pla de l'Os i de Bellamar estan afectades per una actuació del MITECO amb l'objectiu de protegir el front litoral. Els habituals temporals de la costa del Maresme afecten les platges d'algunes poblacions com Premià de Mar. I és que el mal temps ocasiona que tant el passeig marítim com la línia de tren de Rodalies pateixin afectacions reiteradament. A través de la sorra que es troba sota del passeig, les onades erosionen i aixequen el carrer. Per aquest motiu, el MITECO, el Ministeri i la ciutat de Premià de Mar han començat a principis d'aquest mes uns treballs d'estabilització de les platges del centre del poble. Les obres consisteixen en allargar l'espigó fins als 130 metres, fent-lo acabar de forma en L i submergint-ne 135 metres més. També es construirà un espigó semisubmergit de 65 metres. A més, es preveu una extracció de 350.000 metres cúbics de sorra marina que s'abocarà a les platges de Bellamar i del Pla de l'Os, eixamplant així, d'aquesta manera, la costa. Aquestes obres tenen un cost de 5 milions d'euros finançades pel Ministeri i haurien de finalitzar en 8 mesos. Segons l'alcalde de Premià de Mar, Rafa Navarro, això suposa una oportunitat pel municipi, malgrat les afectacions que pot ocasionar. Afectació hi ha, però aquí el que s'ha de mirar sempre és el benefici i el cost per tenir aquest benefici. És a dir, hi ha una afectació a la fauna marina? Sí, està estudiada, està certificada, hi ha un pla de control d'aquesta afectació. Però és que o fem alguna cosa o se'ns cau el passeig marítim i se'ns cau la via del tren. Aleshores, aquí el que hem de fer és ponderar. Algú ha de prendre una decisió que ponderi el prejudici i el benefici i acabi tenint els nassos, diguem, de prendre una decisió valenta. No? I precisament parlant del litoral, una delegació de la Mission for Nature ha visitat el Maresme, una delegació del projecte europeu que ha conegut la costa mataronina sent considerada d'alta vulnerabilitat davant dels efectes del canvi climàtic. El projecte Mission for Nature té com objectiu promoure el diàleg entre el món científic i les administracions per facilitar la presa de decisions en un context de crisi climàtica. Per aquest motiu, una delegació europea del projecte va visitar la costa del Maresme el passat 9 de juny. I és que aquesta és una zona d'alta vulnerabilitat davant els efectes del canvi climàtic. Mission for Nature el conformen més de 80 institucions de la Unió Europea, sent el Consell Comarcal del Maresme una d'elles. El projecte pretén transferir els resultats dels efectes del canvi global a la Mediterrània a les administracions públiques. La missió per al patrimoni natural té com a objectiu transferir resultats de la recerca i d'altres programes promoguts per la Unió Europea per tal de transferir aquests coneixements cap a les persones que prenen les decisions, es diu en anglès decision makers, no? Als decisors i cap a la formulació de polítiques de gestió del territori. Les institucions com el Consell Comarcal estan treballant des d'ara fins als pròxims 7 anys per impulsar accions polítiques per protegir, restaurar i valorar la Mediterrània. Per aconseguir-ho, l'Anelis també parla de replantejar la ubicació de les infraestructures com via del tren de Rodalies. Es plantegen grans reptes com garantim un bon transport públic i el mateix adaptem les infraestructures a aquesta necessitat de restauració. La delegació europea de Mission for Nature va poder verificar la problemàtica del litoral maresmenc i és que l'alta vulnerabilitat de la zona se li suma a l'erosió de la costa que s'accentua en èpoques de temporals. Per aquest motiu, restaurar la regió suposa un gran repte per a les institucions que pretenen salvaguardar la biodiversitat de la Mediterrània.
Avancem en aquest Mataró al dia. Ara els explicarem unes xifres, de fet, xifres que ens fixem parlant de frau elèctric. Xifres de l'any 2022. Si ens fixem en això, l'any passat Endesa va aixecar a la Maresme un total de 1.331 expedients, que en aquest cas suposa que milers de quilowatts ha gastat. Unes xifres que, si prenem en base al consum, tal com funciona, en consum mig d'un habitatge, equivaldria, en aquest cas, a 3.500 quilowatts hora. Al Maresme, per tant, representen aquestes dades més de 5.500 habitatges, en concret, aquests 5.536 habitatges. Això pel que fa al conjunt de la província de Barcelona, si ens hi fixem, la xifra d'expedients oberts a Endesa és pràcticament, en aquest cas, de 3.700, i això és una xifra que equivaldria, en aquest cas, enfilar la llum per sobre dels 57.000. Per tant, aquests expedients suposen, amb una equivalència, tants habitatges. Un dels aspectes que destaca justament del frau elèctric és el de les plantacions de marihuana. Dels 13.698 expedients oberts a la província de Barcelona, 421 estaven vinculats a les plantacions de marihuana. Si ens centrem en dades, en aquest cas del Maresme, a la comarca s'han obert 1.331 expedients amb un total d'energia recuperada d'una mica més de 19 milions de quilowatts, que seria el que han consumit 3.500 llars durant l'any. D'aquests expedients, només 29 estaven vinculats a les plantacions de marihuana, això sí, amb una energia que es menjava la meitat de l'energia recuperada, una mica més de 10 milions de quilowatts. Des d'Endesa, el que fan és destacar que en els últims anys s'han registrat nombrosos casos d'incendis en habitatges que anaven dedicats al cultiu de marihuana, provocant situacions de gran risc elèctric. Cal tenir present que del consum mitjà d'una plantació correspon al de 80 habitatges i que en algunes àrees, amb altra concentració de frau, aquestes plantacions representen fins al 80% del total de l'electricitat. Si la lluita contra el frau en plantacions de marihuana dura tot l'any, és durant l'estiu quan les feines d'Endesa també han focalitzat en intentar privar el frau contra les guinguetes d'estiu. Un dels exemples de frau elèctric és l'operació que ha tingut lloc justament aquest matí entre Cabrera i Vilassar de Mar. És la següent. Operaris d'Endesa recorren la costa maresmenca enmig de la campanya estival de control de centres de restauració i activitats d'oci. Els tècnics de l'empresa busquen guinguetes que tinguin anomalies en les seves instal·lacions. Aquest dijous, a primera hora del matí, entre Cabrera de Mar i Vilassar de Mar, n'han inspeccionat tres. En dues d'elles han trobat anomalies i en els dos casos els propietaris són coneixedors que s'estalvien molts diners. Vull entendre que és així, el que passa és que hi ha una segona derivada que no tenen en compte, que és el tema de la seguretat. Al manipular una instal·lació deixes d'assegurar que no hi hagi riscos. Les normes estan bàsicament per l'experiència d'accidents anteriors. Aquestes manipulacions, pues, que no són només manipulacions intencionades, sinó també defectes d'instal·lació, doncs en podem trobar... Clar, la freqüència és molt relativa, no? I en aquesta part d'aquí, que és la restauració, que normalment són de temporada, són muntatges que normalment són provisionals, sí que tendeixen una miqueta més a tenir instal·lacions més precàries i a les quals hi dediquem en aquestes campanyes d'estiu. Pels operaris d'Endesa és difícil saber qui és l'autor de les manipulacions, però saben que els propietaris en són coneixedors. Un, tot i tenir contracte, estava manipulat per pagar menys i l'altre estava totalment manipulat, amb instal·lacions precàries i que posen en joc el propi negoci i fins i tot vides personals. És molt important que tothom sigui conscient d'aquestes situacions perquè pot, és el que hem dit, pot provocar que hi hagi alguna mort, una defunció, perquè no estan les coses de forma correcta segons normativa i per tant tothom hauria de vetllar perquè aquesta normativa es compleixi, sobretot els professionals del sector que quan ho trobin pues, ho denuncin, que tenim canals i quan vegin alguna cosa pues, tenim canals anònims per fer-ho. És per això que des d'Endesa treballen en una campanya per avisar que la manipulació elèctrica és perillosa, perjudicial i il·legal. Per això expliquen que es pot avisar de possibles fraus a través del telèfon gratuït 800-760-220 o per e-mail a anomalies@enel.com.
Mentrestant, avui s'ha viscut un incendi en un local ocupat de Rocafonda. 6 dotacions de bombers, 2 del SEM, 5 de policia local i Mossos d'Esquadra han hagut d'evacuar els veïns d'un bloc de 6 plantes al carrer Pablo Picasso. Aquesta matinada, un incendi al barri de Rocafonda ha obligat a evacuar els veïns d'aquests 6 pisos i una persona ha estat atesa pels serveis d'emergència de la Generalitat per inhalació de fum. Els veïns que han estat evacuats han tornat ràpidament a casa, però tant els bombers com els Mossos d'Esquadra continuen investigant les causes del foc. Aquest era un local ocupat amb la instal·lació malmesa i havia estat inspeccionat ja per l'Ajuntament. A més, se n'havia decretat el desallotjament per risc de risc sanitari i d'habitabilitat. La policia local estava pendent de rebre l'autorització judicial per desocupar-lo de forma forçosa, ja que els ocupants s'havien negat a marxar voluntàriament. Durant els últims mesos, agents policials havien realitzat diverses actuacions per molèsties als veïns i conflictes entre els ocupants de l'immoble. Martí Casas serà el proper europeu amb la selecció espanyola, representant també d'aquesta manera, Oriol Debat, la ciutat de Mataró. Sí, el jugador mataroní, un referent de l'hoquei patins, ha estat el màxim golejador aquesta temporada amb el Calafell. Signarà un contracte important amb el Reus Deportiu, un mític de l'hoquei Lliga, però mentrestant, del 17 al 22 de juliol, jugarà aquest campionat d'Europa amb la selecció espanyola. Aquests dies està concentrat a Sant Sadurní d'Anoia, fent diverses sessions per preparar aquest europeu. Hem volgut parlar amb ell. Les dificultats de logística de la selecció estatal no ens ho ha permès. El tindrem amb nosaltres aviat, però de moment repassem com estan anant aquestes coses amb la selecció espanyola i amb aquest futur amb el Reus i aquest màxim golejador de la categoria. Sant Sadurní d'Anoia serà la seu del torneig continental d'hoquei patins d'aquest any, en el que s'enfrontaran diverses seleccions de tota Europa, entre elles l'espanyola, on juga el mataroní Martí Casas. Ara ha estat escollit per participar en el campionat europeu amb la selecció espanyola, dirigida per Guillem Cabestany, amb l'objectiu d'obtenir el seu tercer títol consecutiu. El del Maresme s'ha emportat el títol de màxim golejador a la Hockey Liga aquesta temporada amb el Parlem Calafell, anotant més de 40 gols. Malgrat que hi ha 2 jugadors amb un major nombre de gols totals, Pau Bargalló i Joao Rodríguez, tots 2 membres del Barça, Casas va ser qui va rebre el guardó de màxim golejador per tenir el gol average superior, és a dir, per la mitjana de gols per partit jugat. Amb només 28 anys ja ha jugat els primers equips del Mataró, Vic, Noia i Forte dei Marmi, i ara mateix referent del Calafell. I sembla que la temporada vinent com a jugador del mític Reus Deportiu, equip que ha escollit després de tenir diverses ofertes. Fet al club hoquei Mataró, el mataroní compta amb altres trofeus en el seu palmarès, com una Copa Intercontinental, una Europe Cup i 2 Supercopes italianes. És el màxim golejador amb particularitats. Sí, té 2 particularitats gracioses. D'una banda, no és el que hagi fet més gols en termes absoluts, però el Parlem Calafell no va arribar a la final de la Lliga. El Barça amb Pau Bargalló sí que hi va arribar, però es compta per aquells que, per exemple, dominin de futbol, es compta pel percentatge golejador, per tant, la relació entre gols fets i partits jugats. I en aquest sentit sí que és el màxim golejador. I l'altra particularitat és que certament un gol que no havia fet Casas, l'àrbitre, per error, li va adjudicar i finalment s'ha emportat el pitxitxi per això davant de l'estrella del Barça, Pau Bargalló. El mateix Bargalló diu que les coses que passen en l'acte arbitral són les que van a missa i, per tant, Casas és el màxim golejador de l'hoquei Lliga aquest any. I justament acabem parlant d'àrbitres. Un àrbitre, a més del Maresme, de Sant Iscle de Vallalta, que serà l'àrbitre més jove i l'únic català en jugar, en arbitrar, volíem dir, a la primera divisió. El col·legiat xiularà aquesta màxima categoria estatal després de temporades a segona divisió. Es diu Víctor García Verdura, serà l'únic català la propera temporada 23-24 a primera, després que fa 3 anys Xavier Estrada Fernández va deixar de xiular al camp per xiular des del VAR. Un maresment més, doncs, a altres esferes del món esportiu. Demà us acostem més esport. Fins demà. Thank you.
L'alcalde de Mataró, David Bote, ha estat el convidat del programa de ràdio Ona Maresma. L'entrevista, feta des dels estudis de Mataró Ràdio, forma part d'un seguit d'entrevistes que estan fent i s'han donat a terme des del programa comarcal als alcaldes del Maresme. Bote ha explicat, entre altres coses, que la política municipal ha d'estar per davant dels partits polítics. Doncs tinguin clar que això és, ocupa una part d'aquests, aquest grup mataroní que ha estat triomfant a tot arreu, que també poden ser... Jo crec que la política municipal, la ciutat, ha d'estar per endavant dels partits polítics, i sempre ho hem entès així, almenys des del govern. Vull confiar que els grups municipals tindran aquest paper, també de, doncs, de poder... Jo crec que el govern portarà els dictàmens, la informació, facilitarà el diàleg, el consens, tindrà aquesta política de mà estesa, com deia, no? La ciutat ha d'estar per endavant dels partits polítics. I a partir d'aquí, doncs, els partits hauran de... Jo confio en la seva responsabilitat perquè, com deia, hi ha grans temes que s'han d'abordar i tenim ganes molt sinceres de poder-ho fer. Mataró té ganes de liderar grans temes de comarca, la gestió de residus, la mobilitat, l'aigua, i també fronts comuns, que crec que són importants, la defensa de la sanitat pública de molts municipis que estem agermanats per una comissaria, per l'Hospital de Mataró, per diferents serveis. Avui a l'Arxiu de la Televisió de Mataró parlem d'una plaça que té un nom, que molta gent l'ha conegut amb un altre nom, i és que, i avui comencem a parlar de com va passar tot plegat, i és que, Pep, la plaça que tenim amb una muralla, molta gent la coneix per un nom que no té res a veure amb el que hi ha ara mateix. Exacte, la plaça de la Muralla, que molta gent la recorda des dels seus inicis com la plaça de l'Actua, perquè allà s'hi va inaugurar una botiga que era una combinació de la llibreria Robafaves, de la cooperativa Robafaves i també de la cooperativa Abacus. Es van posar d'acord i van crear aquesta botiga, que era molt gran, allà a la plaça. Ara hi ha l'espai Mataró Connecta. Doncs inicialment això era aquest espai de l'Actua, la botiga Actua, s'hi venien llibres, s'hi venien també material de papereria... I tot això passava quan es va reobrir aquest espai a la ciutat, clar, sobre un espai, hi ha un emplaçament, tot casava per posar-li el nom que oficialment no tenia, que és la plaça de la Muralla. Exacte, una plaça de la Muralla que no existia, i quan s'obre l'espai, allò quedava amb aquelles lletres grosses, Actua, doncs la plaça de l'Actua. Guanyava, el Mataró guanyava un espai, és veritat que continua sent un espai de referència per molta gent. Doncs aquesta botiga, al finals d'ara, però de fa 18 anys enrere, el 2005, s'estaven acabant els detalls per poder-la inaugurar. Es va inaugurar a principis del mes de juliol de l'any 2005. Doncs uns dies abans, a finals de juny, hi vam anar amb les càmeres de TV Mataró per tal de poder fer el reportatge explicant com s'estaven acabant aquests últims detalls per poder posar, per obrir la botiga. Una botiga que va tenir una vida efímera, també s'ha de dir. Malauradament no va reeixir aquesta combinació entre la cooperativa Abacus i la cooperativa de la llibreria Robafaves. S'especulava en aquell moment que potser és que vindria a Mataró un establiment de la FNAC, i per tant, doncs, aquestes dues cooperatives sumaven esforços per evitar que arribés una competència més grossa. La qüestió és que el 2010 la cosa ja no anava gaire bé, i el 2010, cinc anys després, Abacus va absorbir Actua, en Robafaves es va queixar del moment en què es feia aquesta operació, però Actua va passar a mans d'Abacus, que va continuar treballant un temps a la plaça de la Muralla fins que es va desplaçar a la Riera, on està actualment. Malauradament, la llibreria Robafaves, de la cooperativa Robafaves, va tancar definitivament les seves portes del carrer Nou l'any 2013, ara fa justament 10 anys. Per tant, lamentable la desaparició de la llibreria Robafaves, que era, sempre hem dit, l'epicentre de la cultura literària a Mataró, a la comarca i bona part del país, també. Però vaja, la notícia és aquesta. Els preparatius per inaugurar la botiga Actua a la plaça de l'Actua. Ah, no, a la plaça de la Muralla, no? A la plaça de la Muralla.
últims preparatius per l'obertura de la nova botiga Actua, que és el resultat de la cooperativa Robafaves i també d'Abacus. El centre obrirà les portes el proper dijous i tindrà, a més de llibres, joguines, objectes de papereria i també productes multimèdia. Els operaris treballen a contrarrellotge per acabar d'ultimar els detalls de la nova botiga Actua, pintar el sostre i muntar les estanteries on s'hi haurà de col·locar tots els llibres que aquest matí encara eren dins d'aquest munt de capses. Mentrestant, els treballadors omplen de productes la zona de la botiga que ja està gairebé enllestida. El nou centre, resultat de la cooperativa Robafaves Abacus, no pot equiparar-se ni a Robafaves ni a Abacus, ja que serà un híbrid entre totes dues. Els llibres, per exemple, tindran els mateixos preus que Robafaves, mentre que la resta de material tindrà un preu semblant al que té Abacus. Precisament per aquest motiu, perquè és un híbrid entre totes dues botigues, el carnet d'Abacus tampoc no servirà per obtenir descomptes Actua. Hem fet com un híbrid entre les dues. De fet, aquesta és una cooperativa creada a través de les altres dues, Robafaves i Abacus. Llavors, posem l'experiència dels dos i creem aquí una cosa que no s'havia creat encara. Tindrem productes com els d'Abacus, productes com els de Robafaves, però és una empresa independent. Dels 1.000 metres que té l'establiment, 300 estan destinats a llibreria, 300 a joguines, 300 a papereria i els 100 restants a productes multimèdia. Tot i que la nova llibreria Actua havia d'obrir les seves portes al públic avui, finalment, per problemes tècnics, no ho farà fins dijous. Això sí, la inauguració oficial de la botiga es farà el proper mes d'octubre. Això sí, fins que no s'hagin acabat les obres de la plaça de Can Xammar i encara que sembli impossible, els clients que vulguin accedir a la botiga hauran de fer-ho per aquesta entrada del camí ral. Una entrada que veiem ara amb obres encara en construcció, avui dia força transitada per molta gent que aprofita que en lloc d'anar pel camí ral o passar per la baixada de les Espenyes, doncs mira, diu, passo per aquí i faig via. Exacte, jo el faig servir molt aquest recorregut, aquesta drecera és molt amable, a més està molt bé. I a més hi ha alguna terrasseta que per un dissabte a la tarda va molt bé per anar a prendre alguna cosa. Fins demà, Pep. Fins demà. Moment de començar a parlar de cultura en aquest Mataró al dia. Venim molt carregats, Marta, i ho dèiem ara també als sumaris, a l'inici. Parlem de cinema, però amb accent mataroní. Totalment, segell mataroní, perquè ja des de a les sales de cinema ja s'hi pot veure precisament aquests dies la pel·lícula La paradoja de Antares, una combinació de ciència-ficció, de drama, però també de thriller. El seu director, com dèiem, és mataroní, ell és en Luis Tinoco, i la pel·lícula està produïda per la productora mataronina Onirical Studios. I el rodatge també s'ha fet precisament íntegrament a la capital del Maresme. Luis Tinoco ha estat el protagonista de l'entrevista d'avui de Mataró Ràdio. La universidad nos ha quitado la mitad de los aparatos. Estamos bajo mínimos. Alex, no nos van a dar más dinero para que sigamos jugando a buscar aliens. Jugando. El mataroní Luis Tinoco estrena el seu primer llargmetratge com a guionista i director. Porta per títol La paradoja de Antares i narra pràcticament en temps real el dilema d'una científica que treballa sola en el torn de nit d'un observatori astronòmic. Rep un senyal de radiofreqüència que podria tenir procedència extraterrestre. Al mateix temps, s'esdevé un drama familiar i esclata el dilema moral. Què cal prioritzar? El descobriment científic o el greu problema familiar? No me puedo mover de aquí y tengo que verificar la señal. Que lo verifique otro, joder. Que no, que estoy sola. Entonces tienes que decidir casi a tiempo real, pues si pasar esas dos horas de película atendiendo a esa señal que podría dar respuestas a preguntas universales tan trascendentes como si estamos solos en el universo, o atender el drama familiar en este caso. O sea que una película un poco de dilemas morales y aparte de ciencia ficción y thriller. La película es un producto mayoritariamente mataroní. Está producida por Onirical Studio, la productora de Luis Tinoco, situada a la Vía Europa. Al mateix lloc on s'ha rodat pràcticament tota la pel·lícula. Y el tema de La paradoja de Antares se escribió ya expresamente para poderlo producir yo, por lo que ya se escribió de una sola protagonista en una habitación. La habitación es de nuestra propia productora de aquí en Mataró, en Onirical Studio, por lo que se vació una sala de la productora y se convirtió en un radiotelescopio durante unos meses. La paradoja de Antares es una producción independiente y de baix pressupost. Tot i així, ha aconseguit fer-se un lloc a la
les pantalles comercials a Madrid, l'àrea metropolitana de Barcelona i Mataró. A les sales Kinèpolis de Mataró Park s'hi mantindrà en cartellera com a mínim fins dimecres de la setmana que ve. Sí, sí, una película independiente muy pequeñita que no pensamos nunca que llegase a un... Porque Kinépolis, Cinesa son como esas grandes cadenas de cine, pues que apuestan por un poco por el cine comercial. Y no pensamos que iba a poderse, pero sí, el tema de ser de Mataró, y entramos un poco por ahí también, hicimos un poco de fuerza, ¿no? Director de Mataró, productora de Mataró, rodada en Mataró, y parece que a alguien le interesó, y la verdad es que muy contento. Luis Tinoco ha realitzat curtmetratges i ha rebut diversos premis. Amb la seva productora s'ha especialitzat en dissenyar efectes visuals per plataformes com Netflix i grans produccions de Hollywood, com Interestelar, Hellboy o Hércules. No me puedo mover de aquí y tengo que verificar la señal. Que lo verifique otro joven. Estan queden 25 dies per Santes. Correcte, i això en vau parlar precisament ahir en aquesta mateixa taula, i és que els tertulians que estaven ahir asseguts aquí van fer diferents reflexions sobre la Festa Major. Bien que habíamos aplaudido en estas tertulias el hecho de que se descentralizaban los actos de las Santas, con lo cual, bueno, pues veremos a ver cuál es la nueva situación. Jo crec que la raó que han donat és un tema de pressupost, i és veritat, és a dir, muntar un escenari per fer-hi només una actuació, si no s'aprofiten realment, no tenen molt de sentit, si no se li treu un rendiment a muntar tot un escenari, totes les infraestructures que van envoltant d'aquell escenari. Si és un tema de pressupost, es pot entendre. Crec que és això. Ara, si la idea és tornar a recentralitzar perquè tothom vagi al centre, no. Si és un tema de pressupost i es poden buscar espais centrals, no em sembla tan malament. A mi, d'entrada, quan es va posar en marxa aquest projecte de descentralització, em va semblar una molt bona idea, i continuo pensant que és una bona idea. Si per qüestions de pressupost s'ha de fer una mica marxa enrere, jo penso que és comprensible, però de totes maneres penso que, una mica anant més enllà, descentralitzar l'activitat cultural a la ciutat segurament no només s'ha de fer en la Santa, sinó que ha de ser un projecte amb una mica de mirada més llarga, i penso que hi ha d'haver una política descentralitzadora a nivell cultural en general i durant tot l'any. Jo crec que, agafant el que deia en Carles, és una bona idea la descentralització. Jo crec que s'ha fet d'esma i sense massa convenciment. És a dir, ara es retira per manca de pressupost. Del pressupost de Santa se'n pot, jo crec que se n'ha de parlar més. No sé sumar massa, però a vegades em moc per festes majors i estic pendent de notícies, i a mi em costa d'entendre que el programa que s'ha presentat aquest cop, ahir era, em sembla que es va presentar, valgui el que val. Tot això, però ara queda enrere, marxem cap al que queda d'aquí al final del programa, Marta, perquè avui tenim coses molt diferents. Molt diferents, molt interessants, parlarem de molta música, però també de molta cultura popular. Començarem parlant dels capgrossos de Mataró, que avui ens visiten i ens explicaran com va anar la seva actuació a Vilassar i com van els assajos per preparar-se per la Gran Diada de les Santes. Coneixerem la 13a edició, que el que veiem en imatges, de la Mostra de Balls de Gegants, organitzada per la Colla Gegantera i l'Uro. Avui ens visiten, i no només els portadors de la colla, estiguin ben atents. A més, estem a les portes de més festes de barri. Aquest cap de setmana, tret de sortida a les dels Molins i les del Palau Escorxador. Parlarem amb tots ells per destacar també de la importància d'aquestes festes veïnals. Volem conèixer la nova proposta també que ens arriba directament des del bar del Cafè Nou, perquè ens proposen un vespre artístic diferent i molt original. De seguida coneixem tots els detalls, detalls que també volem saber des de Premià de Mar, que estan ultimant els detalls del festival Nits de Veu, on les veus dels artistes en seran les protagonistes. I aquest dissabte, Mataró també es vesteix de literatura, en concret de còmics i en català, perquè se celebra la primera diada del còmic en aquesta llengua. I ja ho saben, que acabem, com sempre, obrint la cartellera cinematogràfica. Amb una estrena mataronina. Correcte. Fins ara, Marta. Abans de marxar a publicitat, repassem les notícies destacades d'aquest Mataró al dia. Els hem començat explicant que la nau de Can Fuguerola surt al mercat per 2,5 milions d'euros, i la venda de la finca amenaça el col·lectiu d'associacions que hi resideixen. El Ministeri per la Transició Ecològica i Premià de Mar han començat a principis de mes uns treballs d'estabilització de les platges. S'allargarà l'espigó fins als 130 metres.
I ara en parlàvem. La paradoja d'Antares ja és a les sales de cinema. El mataroní Luis Sinoco combina la ciència-ficció, el drama i el thriller. Mentrestant, on també tenim representants mataronins, és a la selecció estatal d'hoquei patins masculina. Martí Casas és amb el combinat que es troba concentrat a Sant Sadurní d'Anoia.